avui ens tornàvem a trobar per presentar-vos unes altres conclusions, en aquest cas d'un altre treball, un treball que ha estat una feina d'investigació per part del grup de comunicació de l'Assemblea de Docents, en el qual és un treball molt important per nosaltres, perquè en el qual se vinculen les polítiques educatives del govern i de la Conselleria d'Educació amb les propostes de la Fundació Nacional Círculo Balear, i demostra la plena sintonia al manco des de la destitució del conseller Bosch entre les propostes del Círculo Balear i els fets en política educativa de la nostra conselleria. Ja durant les setmanes de vaga indefinida vam veure com gent fins ara coneguda com a molt pròxima en el Partit Popular va arribar a titllar en el govern de fanàtics, sobre les qüestions en matèria educativa. En aquells moments també se feien molt patents les divisions internes que se produïen a dins del Partit Popular, que se visualitzaven molt en l'aprovació en molts ajuntaments de mocions contra el TIL, gràcies o facilitades, inclús suportades moltes vegades per edils del Partit Popular. Ara veiem com tota la feina desenvolupada en aquesta investigació, veient-la, entenem en quin lloc es situa la cúpula de la Conselleria d'Educació, que ha estat seguint les consignes d'un grup minoritari, que podem dir d'extrema dreta nacionalista. Ara entenem l'estratègia de por que estem vivint els docents, que estem patint els docents per part de la Conselleria, el menyspreu i les desqualificacions que han rebut els docents en tot aquest temps, inclús per els més alts càrrecs del govern i de la Conselleria d'Educació, els atacs constants a la llibertat d'expressió, els atacs constants a la nostra llengua, a la nostra cultura o als símbols que les representen. Uns atacs obsessius, especialment aquells contra la llengua, que no tenen res a veure amb el que el PP havia proposat amb anterioritat, ni les polítiques del Partit Popular en matèria educativa amb anterioritat en aquesta legislatura, i que inclou molt clarament el mateix president Bauzá en aquesta manera de fer relacionada amb l'ultranacionalisme més espanyolista. A més, volem remarcar molt la gravetat d'aquests fets. Veiem que en la pràctica s'està aplicant una política educativa de caràcter extrem, que no té res a veure amb el programa electoral del Partit Popular, aquell que ens parlava de lliure elecció de llengua i de consens, xerrava molt de consens. Les autopistes d'educació, tot allò s'havia de construir des del consens. El que tenim és un engany als votants del Partit Popular, un frau, i pel contrari, al consens tenim una educació, una gestió educativa ben polititzada, absolutament polititzada, conflictivitat, crispació, una proposta educativa ineficaç i que no representa les aspiracions de la major part de la nostra societat. És cert que l'anunci de reforma del TIL que es va produir divendres, que és una qüestió mínima, que nosaltres valorem simplement com una reculada que ha hagut de fer el govern, aquest anunci ha mostrat una altra vegada les protestes del president del Círculo Balear, però nosaltres ho veiem com una situació circumstancial. El que en el treball d'investigació que se presenta avui se veu tota una sintonia des de fa estona fins ara. Veiem que ara hi ha hagut una sèrie de qüestions relacionades amb la política educativa que s'han paralitzat, com el registre de llibres de text, els expedients latents que hi ha en diferents companys, el decret de convivència, tot qüestions que estan molt vinculades a les demandes del Círculo Balear i que pensem que se retiren també per la proximitat d'unes eleccions europees, d'un període preelectoral. Però no tenim cap garantia de la durada d'aquesta aturada. El que sí que coneixem és el que ha estat passant fins ara, des de fa estona, en aquesta legislatura, i bé, considerant que el president del govern balear
ha estat seguint en matèria educativa les demandes del Círculo Balear i que la Conselleria d'Educació se troba segrestada en aquest sentit. Aquesta situació està posant en perill la qualitat del sistema educatiu, de l'educació. Veiem com alumnes, famílies, docents estem pressionats per una política educativa que se dicta des de l'extrema dreta i això també posa en perill la convivència de la pròpia societat. Ara Marcelí Guerrero, el nostre company del grup de comunicació de l'Assemblea de Docents, us explicarà tot aquest treball que s'ha fet, les fonts, en què ha consistit, i li podreu fer totes les preguntes que vulgueu. Gràcies per venir. Bé, vos explicaré en què ha consistit, com ha dit Iñaki, aquest treball. Les nostres fonts han sigut totes les hemeroteques locals, que vos estem agraïts per cert, i tots els documents publicats per Círculo Balear els 2 darrers anys, els comunicats de premsa. Això són les fonts més importants, i també hem acudit a altres fonts complementàries com poden ser els programes del Partit Popular o la normativa aprovada durant aquesta legislatura, exemple, decret de trilingüisme, etc. La metodologia que hem seguit ha estat simplement contrastar aquestes dues fonts principals. I hem trobat 3 línies d'evidència que convergeixen cap a una mateixa conclusió. En certa manera se complementen i en certa manera convergeixen. Aquestes línies són, primer, la reconstrucció de la història de les relacions, o millor dit, de la intervenció del Círculo Balear des del començament de la legislatura, l'estiu del 2011 fins a l'actualitat, per ser més exactes fins al mes de gener, que és on s'interromp el nostre treball. Després, la segona línia ha estat la comparació entre el programa del Círculo Balear i tota la normativa aprovada durant aquesta legislatura relacionada amb l'educació. I la tercera línia d'evidència ha estat la comparació també entre, d'una banda, el discurs que ha mantingut de sempre el Círculo Balear, el discurs educatiu, me refereix naturalment, i, per una altra banda, el discurs educatiu també, el vocabulari, els arguments empleats pel govern de les Illes Balears. I ara, si voleu, vos explicaré un poc aquestes 3 línies i després, si voleu, podem entrar en detalls, si voleu, podem aprofundir d'aquests elements. Pel que fa a la història, hem passat d'una primera etapa sota el conseller Bosch, en la qual el Círculo Balear tenia una influència molt forta sobre totes les decisions que se prenien, però de certa manera el conseller actuava un poc com a línia o com a element de contenció, és a dir, accedien a les seves demandes però no a totes. Això li va costar el càrrec al conseller Bosch. Després, si voleu, podem entrar en detalls d'aquesta història que té el seu interès. I a una segona etapa, que és la caracteritzada per la consellera Camps, el que ha ocorregut és que li han fet cas absolutament en totes les demandes que feia. I hi ha hagut una sintonia total entre la conselleria i el líder del Círculo Balear. Pel que fa a la segona línia d'evidència, els programes, hem comprovat com el programa del Círculo Balear, les recordaré, són 3 punts. El programa educatiu del Círculo Balear són 3 punts. Primer, liquidar el model d'immersió lingüística que sabem tenim aquí des que se va aprovar el decret de mínims. Això és el primer punt. El segon punt, implantar un estàndard, el que ells diuen un estàndard balear, en el mitjà de comunicació, en l'ensenyament, en els llibres de text. I el tercer punt del seu programa és lluitar contra el que ells diuen adoctrinamiento pancatalanista. Amb aquesta expressió se refereixen fonamentalment a qualsevol manifestació de la campanya Enllaçats pel Català i manifestacions semblants, o sigui, tot el que soni a cultura catalana dins les escoles, ells diuen que és adoctrinamiento pancatalanista. Bueno, pues
Què ha passat amb això? Bueno, doncs, la primera qüestió, la liquidació del sistema d'immersió, podem veure que dues normatives aprovades durant aquesta legislatura, la primera és tota la normativa relacionada amb la lliure elecció de llengua, està encaminada en aquest sentit. I l'altra, que és el famós, tristament famós, decret de trilingüisme, també està encaminada en el mateix sentit. La primera les va sortir malament i recorriren en aquesta segona. Quines més lleis s'han aprovat en la legislatura? La llei de símbols. La llei de símbols, evidentment, no és una normativa promulgada des de la Conselleria d'Educació, però sí que té que veure en l'educació des del moment en què se va promulgar pel fet d'evitar que se penjassin llaços patibarrats a les escoles. Això no és cap secret, ho sap tothom. Molt bé, i anem a la tercera part, els llibres de text en balear. Això se va intentar primer a través d'una subvenció de 75.000 euros que concedí l'anterior conseller el 9 d'abril de l'any passat. Va anar malament perquè les editorials no se van interessar i obriren un segon intent que va ser l'esborrany o l'avantprojecte del decret de registre de llibres de text, que, entre altres característiques, parla de que els llibres s'han d'escriure en les modalitats del català, de les Illes Balears, parla de que els llibres, no ho diuen d'aquesta manera, però els llibres de fet podran ser censurats. Curiosament, el Círculo Balear fa temps que demana que els llibres de text s'eliminin alguns continguts. Fan referència explícitament als llibres de text de llengua i literatura catalana, perquè segons ells el fet que aparegui l'expressió països catalans és adoctrinamiento pancatalanista. I si se fixen vostès, totes les normes aprovades durant la legislatura satisfan plenament aquestes tres reclamacions, aquests 3 punts programàtics del Círculo Balear. Què vol dir això? Vol dir que el Partit Popular no ha complit el seu programa electoral? No, no és que no hagi complit el seu programa electoral. El que ha fet el Partit Popular ha estat agafar el programa electoral d'una altra formació que no ha passat per les urnes, un programa que no ha passat per les urnes, i fer-lo efectiu. Això, evidentment, no és cap delicte. Si pensessin que és un delicte no estaríem aquí per denunciar la situació, però sí que té un nom, se diu estafa electoral. Passant a la tercera qüestió, el discurs, és molt curiós que certes expressions, com per exemple, el discurs del Círculo Balear bàsicament són idees delirants, idees que poden qualificar el Manco com a delirants, i totes, o la majoria d'elles, tenen com a element comú la criminalització del professorat. Diuen que adoctrinam els al·lots, diuen que polititzam les aules com si no tinguessin coses més importants que fer, diuen que manipulam els pares, diuen que assetjam els nostres propis companys que no ens secunden, diuen que despreciam les normes democràtiques perquè som una minoria, etc. I totes aquestes idees està documentat que primer les formula el Círculo Balear i després, un temps després, les formula determinades figures molt importants del govern. Quan és que se dona aquesta penetració de les idees del Círculo Balear en el govern de les Illes Balears? Hi ha 2 moments. En el primer moment, encara sota el mandat del conseller Bosch, aquestes diguem-li, idees són expressades per figures de segona filera dins el Partit Popular. Per exemple, el diputat Camps, la diputada Aina Aguiló, però a partir del maig de l'any passat, del 2013, justament el moment que se produïa el relleu de la conselleria, aquestes idees, aquesta terminologia, aquest vocabulari és adoptat, i això ho tenim perfectament documentat, és adoptat
per figures molt importants del govern, començant per president Balsà, seguint pel vicepresident Gómez i la consellera Camps i alguna altra figura que no val la pena esmentar. Una altra idea que també mos pensam a vegades que és del president Balsà, han sentit parlar vostès de quan diu aquesta idea de que la immersió, la responsable, segur que n'han sentit parlar perquè s'ha fet molt famosa, ha tingut fins i tot ressò fora de les illes, que la immersió és la responsable del fracàs escolar. Pensen que aquesta idea és original del president Balsà? Estan molt errats. Aquesta idea la formulà el senyor Campos, líder, com saben, del Círculo Balear, l'any 2012 i va ser adoptada el mes de maig, exactament la va formular la primera vegada que l'hem documentada el 28 de maig de l'any passat, de l'any 2013. Curiosament, per les mateixes dates, el senyor Campos, en el seu blog, tornava a insistir en aquesta idea de la immersió com a responsable del fracàs escolar. Després s'ha seguit expressant durant molt de temps per les dues bandes. Com poden veure, és una coincidència un poc curiosa. Hi ha altres coincidències, no és única. Se'n recorden de la famosa frase fan una vaga per 2 hores més d'anglès? No sé si se'n recorden. Bé, aquesta frase, a part que no és certa, no són 2 hores, són bastant més, però no entrarem ara a discutir si és certa o no és certa. El que ens interessa aquí és demostrar com aquestes idees són agafades, impregnen tot el discurs del govern. I aquesta frase la va pronunciar, no la va pronunciar, millor sí, la va pronunciar en una conferència de premsa el president del Círculo Balear aproximadament a principis del mes d'octubre, a les darreries de la vaga general, i curiosament en els 2 dies va ser la primera vegada que el senyor Balsà també la va pronunciar també en una roda de premsa, i se coneix que li degué agradar perquè successives intervencions l'ha tornada a agafar. Tampoc no és original aquesta idea del senyor del senyor Balsà, perdó. Bueno, i les conclusions que treiem de tot això és que el Círculo Balear ha tingut des del començament de la legislatura una influència molt potent sobre les decisions que prenia el govern en matèria educativa, en matèria cultural, perquè això no només afecta l'educació. I a partir del relleu en la conselleria, que per cert estem convençuts que va ser provocat per ells mateixos, a partir d'aquell moment ja no és que tingui una influència forta damunt, perquè ja els he dit antes que el senyor Bosch actuava en certa manera com a cortafocs, era prudent i veia que algunes d'aquestes idees eren irrealitzables. Per exemple, ells demanaven que els pares poguessin triar l'elecció de llengua a tots els nivells. Ara un al·lot que fa el batxillerat, ells també els pares podrien triar en aquell moment. Això, com poden comprendre, és il·legal, no se pot fer, per tant el senyor Bosch no podia accedir. Demanaven expedients en els directors que autoritzassen que se penjassin llaços. Això també era il·legal, vull dir, era il·legal el fet d'expedientar-los perquè no hi havia una base legal. Per tant, el senyor Bosch, amb tota la seva prudència, no va accedir en aquesta demanda. Tot això li va costar el càrrec al senyor Bosch, i a la segona etapa, com deia, ja no és que tingui una influència molt forta, sinó que directament dicten totes les línies de la política educativa, no només en el pla normatiu, sinó també en el pla, diguéssim, disciplinari. O sigui, tots els expedients, el que estem dient és que han sigut suggerits, demanats directament pel Círculo Balear. I no només això, sinó que a partir d'aquest moment, aquest punt d'inflexió entre un conseller i l'altre, a partir d'aquest moment és quan s'adopta tot aquest llenguatge, tot aquest argumentari per part de les altres esferes del govern. Clar, va passar una cosa aquí, que és que, com que en aquell moment ells tenien el poder de dictar tot el que se podia fer, són els responsables de que s'accelerés la implantació del decret de trilingüisme,
són els responsables de que se produís el conflicte que se va produir, perquè com se poden imaginar, a final de curs passat no hi havia aquest ambient a les escoles. Tot això se va provocar primer per la imposició del decret de trilingüisme, segon pels expedients que se van obrir durant el mes a final de juliol, principis d'agost, en els directors de l'Institut de Maó. Se va produir per una sèrie de declaracions bastant improcedents de la senyora Aguiló durant l'estiu, en les quals posava els directors com a dèbils mentals, deien que havien d'aprendre a llegir. Se va produir per un article incendiari del senyor Antoni Camps, aquell famós en què parlava de les llistes negres de docents, i se va produir per el fet de que diverses declaracions també de la consellera anteriors en les quals la consellera adoptava aquest llenguatge i ens acusava en els docents d'adoctrinadors. Ella deia que sí, que no eren tots, però això és com si el ministre d'Interior digués dins la policia hi ha corrupció. Me pareix que no és una manera d'actuar. Si el ministre d'Interior considera que hi ha corrupció dins la policia, el primer que ha de fer és prendre mesures, fer caure el pes de la llei sobre els corruptes i després denunciar-ho. El que no pot ser és denunciar i quan li demanen i quins són els docents que adoctrinen, té evidències, dir que no ho sap o contar històries que pareixen més una rondalla com la que va contar la senyora Aguiló a la mateixa sessió. Això va ser el 13 de juny de l'any passat, en la que va contar la següent rondalla, que anava per un poble de tramuntana, se va trobar un nin amb un llaç penjat. Això, segons ella, era l'evidència de l'adoctrinament, i li va demanar al nin que per què duia el llaç, i el nin li va dir que era perquè la mestra, si no, s'enfadava. Això, segons la senyora Aguiló, és una evidència d'adoctrinament. Això crec que és una història que se pot contar a la perruqueria, se pot contar a la barra del bar, però me pareix, senyors, que en el Parlament això està molt lleig que se conti. I ara, si volen que aclareixi algun d'aquests punts o si volen més detalls, perquè tot això que dèiem està perfectament documentat. Jo us volia demanar un poc per la que va passar la setmana passada, és a dir, el tema de la Salva Pensions concertada, d'aquest suposat canvi, perquè en aquell moment el Círculo Balear sí que va atacar d'alguna manera el govern i va dir que ja no li donaria suport més. Sí, nosaltres això ho interpretam en clau electoral. Està clar que ara hi ha unes eleccions a la vista, a l'extrema dreta no li interessa que se li confongui amb la dreta moderada i a la dreta moderada no li interessa, evidentment, que se li confongui amb l'extrema dreta. Per tant, és natural i més comprensible, ningú s'estranya d'això, que se distanciïn les postures. No és només això ja ve un poc de més enrere. El primer indici d'aquest distanciament va ser la congelació del decret de registre de llibres de text. Això va ocórrer aproximadament el mes de febrer, a principis de febrer, si no vaig errat. El segon indici va ser la congelació del decret de la llei de símbols. El tercer va ser aquesta aparent marxa enrere de la conselleria pel que fa a la implantació del trilingüisme. Però, senyors, no ens hem d'enganar. Això respon simplement a unes mesures conjunturals i quan passin les eleccions ens temem que tornaran a la càrrega. Fixen-s'hi també que s'han aturat els expedients. El senyor Estarellas va dir en una roda de premsa poc abans, no sé si poc abans o poc després, però les mateixes dates, més o manco de l'expedient del director de Marratxí, va dir que hi hauria més expedients, que podíem esperar més expedients. Bé, estem esperant, afortunadament no hi ha hagut més expedients, però ens temem que quan passin les eleccions se tornin a treure els expedients de la màniga. I a qui li interessa més posar distància? El Círculo Balear o no es govern de cara a les eleccions? Això nosaltres ja no ho sabem. No sé si penseu que és qui s'allunya. No voldríem entrar dins aquestes valoracions de tipus polític perquè nosaltres tenim aquí simplement a donar una informació i la veritat, per una altra banda, no ho sé, això en tot cas crec que li hauria de demanar a qualque responsable d'aquestes dues formacions. Jo crec que els interessa a tots dos, no sé a qui li interessa més, francament.
Si volen més detalles, sí. No, bueno, no era sobre esto. Esta aparente reculada del TIL va a hacer variar la estrategia de la Asamblea de Docentes ahora en esta primavera verde o todo va a seguir igual? No. No varia nada. En principi, nosaltres ja ho vàrem valorar, no varia res perquè no fa més que posar de relleu que se tracta d'una rectificació, com han dit, en el tema de la implantació d'estil, sense cap tipus de justificació pedagògica, que ve necessitada també per rompre una mica l'aïllament en el que se troba la consellera, la córrer l'Escola Catòlica i la Confederació d'Escoles, bàsicament eren els seus líders, perquè no s'ha comptat tampoc amb res més enllà que els seus dirigents, però rompre aquest aïllament i per tant fer veure que la consellera gaudeix d'un cert suport, quan no és així, perquè en relació a la comunitat educativa la consellera està completament aïllada i que a més no hem d'oblidar que estil i tot el desastre pedagògic que comporta segueix vigent a primari i que l'únic que fa la conselleria és guanyar temps, és endarrerir un problema, se llevant 2 hores d'anglès un problema de damunt els propers 2 anys, perquè sap la conselleria, nosaltres ho hem denunciat i s'ha denunciat en els diferents informes, no hi ha professorat preparat, no hi ha recursos als centres, però llavors se nota més i se fa més explícit a secundari, aleshores se lleven el problema de damunt a secundari i l'allarguen, ja veurem d'aquí 2 anys, com que també la tasca de la conselleria se basa en una improvisació contínua, tant a nivell de gestió com a nivell de legislació. Aleshores, ja veurem què passarà d'aquí 2 anys. Ells de moment reculen i reculen a costa de l'ofensiva, com ha dit també en Marcelí, de l'extrema dreta i d'algun diari el dissabte que apareixia allò que havien amollat els cants. Aleshores, nosaltres seguim demanant una negociació seriosa. Estem oberts a un procés de negociació que sigui seriós, però que se basi en una transparència total d'allò que se pugui xerrar en aquestes negociacions i que tingui com a base el futur educatiu d'aquestes illes i per tant anem a parlar de pedagogia i de projectes seriosos. En aquest sentit nosaltres seguim demanant negociació, perquè si no se donen les condicions és impossible. Ara mateix no se donen, Marcelí també ho deia, mos temem el pitjor, indicis en tenim. Aquestes setmanes els inspectors per ordre suprema estan demanant actes de consells escolars i de claustres de tots aquells centres que no tenen aprovades les PGAs. Evidentment això és legal, se pot demanar aquestes actes, però nosaltres no demanem per què s'estan demanant, que volen revisar, volen fer llistes negres d'aquell professorat que intervé les claustres, que intervé els consells escolars, volen veure menys si des del punt de vista legal qualque frase que s'hagi pogut colar a un acte pot ser objecte d'expedient. La feina en el sentit de la repressió no atura per part de la conselleria, a vegades és més explícita i a vegades se fa per darrere, però i per tant nosaltres seguim fent feina per denunciar tot allò que ens sembla denunciable i seguir demanant una negociació, ja sigui amb aquesta conselleria i el seu equip o amb un altre equip que hi pugui haver en un futur. Volia complementar un poc la informació d'en Guillem. Darrerament estan rebent en els centres instruccions per part de la inspecció, bueno, més que instruccions, sí, instruccions sobre els casos dels caps de departament dimissionaris. Com saben, hi ha hagut bastant de casos darrerament i hem rebut l'amenaça, bueno, si se li pot dir d'aquesta manera, o la recomanació, si s'estimen més, que poden ser sancionats per falta greu pel fet de dimitir perquè, segons ells, la llei 3/2007 prohibeix als funcionaris que facin ús del seu càrrec
per fer manifestacions polítiques perquè han de vetllar per la neutralitat. Molt bé, jo me demano si els caps de departament han renunciat en el seu càrrec, com se'ls pot acusar de fer ús del seu càrrec? Crec que és una altra manera d'intentar fer por, però no ens assusta perquè tenim un servei jurídic, afortunadament, que ens tranquil·litza en aquest sentit. A part, de totes maneres, és bastant evident la jugada que no té molt encaixament legal. Si volen detalls sobre algunes de les afirmacions que hem fet, les podem donar, per exemple, sobre les dates en les quals es produeixen les declaracions sobre adoctrinament, sobre immersió, etc. Com valoreu una declaració que feu avui el president del Parlament que deia nosaltres no creiem en l'escola pública de qualitat i en català? Clar, aquesta declaració que tu has citat pues està molt relacionada amb el treball que nosaltres avui presentem, no? El seu model no és el de l'escola pública de qualitat i en català, perquè el seu model ara mateix està sent el que proposa el Círculo Balear, i en això ell no se contradiu en absolut, no? Ho hem vist molt gràficament. I bé, una cosa que no hem dit també és que aquest treball d'investigació nosaltres ja està a l'impremta i a mitjan de mes d'abril sortirà publicat en forma de llibre. Tot el treball, amb tota la informació completa, totes les cites, totes les dates, totes les fonts, sortirà allà i ho podreu conèixer vosaltres a la perfecció i tot el públic en general. Tenim molt d'interès que se conegui, perquè és un cas molt breu, ho han dit, de frau amb els votants que van donar el seu moment suport al president Bauzá i que, bé, que per ventura avui hem donat unes pinzellades, que en Marcelí insisteix que si teniu més interès en qualsevol cas concret vos l'explicarà, però que sapigueu això, que nosaltres no és només una denúncia com se fa a vegades o com se fa des del Círculo Balear, no? S'han fet moltes denúncies sense fonament, no? Així mateix contra la Caixa de Resistència. Nosaltres ho publicarem en forma de llibre i estarà a l'abast de tothom, vull dir que és una cosa molt seriosa el treball que presentem i que s'ha fet. Sí, jo volia saber quines foren les primeres pistes, els indicis que vos van dur a iniciar aquesta línia d'investigació. Bé, nosaltres en el principi no teníem aquesta idea, ens pensàvem, com molta de gent, que el Círculo Balear era un instrument al servei de la conselleria que utilitzava per fer la feina bruta. Estàvem molt errats i la manera com ens donaren compte va ser durant aquestes vacances, que durant les vacances alguns professors també feien feina, o millor dit, bastants professors també feien feina. Bé, estaven treballant sobre els expedients que s'havien obert, perquè fèiem un dossier damunt d'això, i mos cridà l'atenció el fet que altres treballs que havien fet sempre sortia el Círculo Balear mirant en premsa, trobàrem una informació interessant, i és que se feia l'acusació per part de periodistes, no per part nostra, al Círculo Balear de ser responsable de la defenestració del conseller Bosch. Ens hem estat documentant i considerant que sí, que aquesta afirmació és certa. No és tan segura com altres, però se pot donar per certa. Però no va ser exactament això. El més curiós va ser que el gener, mirant el blog del Círculo Balear, dia 6 de gener, veiem un dels seus comunicats que li exigeix al govern que revisi la normativa de comerç. Alerta, ara no estem parlant d'educació, estem parlant d'una qüestió distinta. Ja s'ha dit antes que no només se fiquen en l'educació. Bé, aquest comunicat demanava al govern, això era un dilluns, 6 de gener, demanava que se revisés la normativa sobre retolació de comerços i que se llevés l'obligatorietat de retolar els comerços en català. Molt bé. Curiosament, aquesta mateixa setmana, això era dilluns, divendres, a la sortida del Consell de Govern ordinari, la portaveu Núria Riera declara que el govern té sobre la taula la possibilitat d'eliminar la retolació de comerços en català. És una coincidència molt curiosa, em dona la impressió que ell dona la instrucció i després els altres la posen sobre la taula. No és l'única coincidència, també el fet que demanassin expedients disciplinaris en els ens. El conseller Bosch no va poder obrir ningú. Bé, perdó, va obrir un, el cas de Nacaragol, no sé si el coneixen,
Catna Caragol va ser un cas, si a cas després en podem parlar. Però el cas va ser l'únic que va obrir el conseller Bosch i va acabar en no res, va acabar sense mesures disciplinàries. Però des que estava nova consellera, mirin vostès quants expedients han obert. Primer els 3 de Maó per un motiu sense fonament en absolut, i després l'expedient del director de Marratxit a instàncies precisament del Círculo Balear. Dóna la impressió de que ells senyalen i la conselleria actua. Una altra pregunta, en aquesta anàlisi vos heu plantejat, no sé si sí o si no, per què passa això? És a dir, que aconsegueix el govern o que aconsegueix el PP? Guanya electors o guanya que guanya? Sí, mos ho hem plantejat. No tenim una resposta decisiva, sí que tenim elements que poden ajudar a entendre l'assumpte. I és el següent. Més o menys l'estiu, el juliol de 2011, el Círculo Balear, juntament amb altres entitats diguéssim d'altres regions o nacionalitats, com li vulguin dir, m'és igual, de Catalunya, del País Basc, de Galícia, signaren conveni de col·laboració amb la FAES del senyor Aznar. Saben que la FAES és una entitat molt poderosa. Pot ser que darrere d'això s'expliqui en certa manera el poder del Círculo Balear, o pot ser que hi hagi altres raons. Se mos escapa un poc, però aquest vincle és cert, estan associats a la FAES, això està també perfectament documentat. I us heu plantejat o us fa por fer-li d'altaveu a un grup que és minoritari? Bueno, no l'estem fent d'altaveu, el que estem fent és denunciar una situació. El que no podem fer, senyoreta, és callar davant una situació que perjudica no només els professors sinó també els alumnes, perquè el caos que s'ha generat a les escoles ha estat espantós durant enguany. No mos queda més remei que denunciar. A mi no me fa cap gràcia parlar d'aquests personatges. M'estimaria més que assistissin només en els malsons, però desgraciadament els tenim a la realitat i hem de parlar ells.